En primer lloc, sobretot agrair al sector esportiu, que possiblement va ser el primer sector o un dels primers sectors en tenir a sobre la pandèmia i en viure el drama de la pandèmia amb els grans actes, grans aconteixements suspesos i cancel·lats, i que tot i així continua estant al peu del canó i ajudant amb el que pot, evidentment, a la ciutadania per tirar endavant, i bona prova d'això és el que hem fet de posar els equipaments esportius de la ciutat al servei dels propis veïns i veïnes, ara ja reconvertits en pavellons de salut, però amb això teníem clar que no n'hi havia prou i per això hem estat treballant conjuntament amb tots els gestors de la nostra xarxa d'equipaments esportius municipals per poder fer un passet més i per poder entrar en la rutina de cada una de les llars de la nostra ciutat i més enllà. Amb això volem fer costat a tot i cada un dels veïns i veïnes que viuen aquest confinament. I per això presentem un pack molt lligat al que és la promoció esportiva dins de casa, evidentment. El Barcelona es mou dins de casa. Són 7 accions de la part més esportiva i més activitat física a la part més lúdica, però amb això volem fer costat, com deia, a tots els veïns i veïnes. Volem fer costat a les famílies, volem fer costat als clubs, i per això, com volem estar al costat dels clubs que ens han patit en primera línia tot el que és la crisi que ha comportat la pandèmia, hem obert una oficina, que és l'oficina d'esport de Barcelona, per estar al seu costat, per assessorar, per fer el seguiment de tot i cada un dels dubtes que se'ls puguin presentar. Estem al costat, com deia, també de les famílies. Per això hem creat un concurs de relats de vídeos curts mentre estan gravant-se, fent la seva activitat física, i dins d'aquestes famílies volíem estar sobretot també al costat de la nostra gent gran, possiblement amb més dificultats per accedir a les xarxes socials, i per això, i en col·laboració amb la nostra televisió, amb Barcelona Televisió, amb BTV, cada dia a les 10 del matí hi haurà un programa específic d'esport suau per tots els públics, però sobretot pensant en els nostres sèniors, i que puguin estar activats, que puguin encendre la tele i compartir fent activitat física una bona estona per reactivar-se i per activar-se durant el matí. També, evidentment, volem estar, com dèiem, els que ja venien practicant esport, i per això ens hem plantejat en un moment com aquest un gran repte. I el repte és batre el rècord Guinness de gent que una vegada sortim de la pandèmia estiguem fent fitness aprofitant les festes de la Mercè i el Fitness Day, i volem començar a assajar cada una de les nostres cases el que serà la coreografia que posarem en pràctica el dia de la Mercè amb el Fitness Day, intentant batre aquest rècord Guinness que recordarem que vam començar amb la pandèmia. I per últim, evidentment, volem fer costat a qui ens cuida. Cuidem a qui ens cuida, i és per això que hem començat a treballar també amb tota la xarxa de centres municipals i obrim, evidentment, a tota la xarxa d'equipament esportiu també dels privats, un projecte específic pels nostres treballadors sanitaris, unes càpsules que vagin dirigides a que després de la feina puguin fer exercicis propis per poder relaxar, i com no, i una vegada que acabi la pandèmia hem pensat que el millor que podíem fer és obrir les nostres portes, obrir les portes de les instal·lacions esportives, i conjuntament amb els nostres gestors oferim que durant un mes després de la pandèmia puguin accedir a la nostra xarxa de forma absolutament i totalment gratuïta. Hi ha alguna web, alguna plataforma que s'hagi muntat per poder consultar tot això? Vinculat, evidentment, a les que ja existeixen, a les dels propis, primer a les dels propis centres municipals i propis entitats gestores que ja en les seves pròpies webs han anat aquests dies oferint algun de serveis d'activitat a casa. Evidentment, decidim en el Barcelona a casa, que estem ara tots just iniciant la seva vida a la web de l'Ajuntament, i evidentment a través del Barcelona, de la web de Barcelona Esports.